Amb Zotero pots anar introduint citacions al teu text a mesura que vas redactant el teu treball. Al teu processador de textos trobaràs instal·lat el plugin de Zotero. A la pestanya Zotero trobaràs diferents opcions. Afegir una citació o editar-la. Inserir una bibliografia o fer-hi modificacions. També pots obrir la finestra Preferències del document, des d'on podràs, per exemple, canviar l'estil de citació. Des de l'opció Refresh podràs actualitzar totes les cites i la bibliografia. Si fas clic a Refresh, s'actualitzarà automàticament qualsevol metadada d'un registre que hagi canviat a la teva biblioteca de Zotero. Per exemple, si has modificat el número de pàgina d'un article o has corregit un títol. I per últim, trobaràs Unlink Citations, que et servirà per desenllaçar les cites del teu document respecte a la teva biblioteca de Zotero. És a dir, que si prems aquesta opció, totes les cites del teu text quedaran desvinculades de Zotero. Quines conseqüències té això? Doncs que a partir del moment que seleccionis Unlink Citations, no podràs actualitzar automàticament ni les cites ni la bibliografia del teu document. Per això és molt important que en cas de desvincular les citacions, només ho facis a la versió definitiva del teu document, perquè el procés és irreversible. Un cop vistes les opcions que trobem a la pestanya de Zotero del processador de textos, passem ara a veure com pots introduir cites al teu treball. En primer lloc, has de seleccionar l'estil de citació amb el qual vols introduir les cites al teu treball. Ho pots fer des de l'opció Document Preferences. Un cop seleccionat l'estil, veuràs una finestra d'accés ràpid. Des d'aquí pots cercar la referència corresponent a la teva biblioteca de Zotero. Selecciones la cita i prems Intro. D'aquesta manera, la cita ja quedarà inclosa dins el teu text segons l'estil triat. Però com ho pots fer si necessites citar múltiples fonts? En aquest cas, pots anar afegint tantes cites com sigui necessari. D'altra banda, també es pot donar el cas que vulguis modificar o editar una cita. Per exemple, si necessites afegir un número de pàgina, suprimir l'autor o afegir un prefix, has de seguir aquests passos. Primer, clica sobre la cita. Com pots veure, aquesta queda ombrejada de color gris. Després, fes clic sobre Add Edit Citation. S'obrirà de nou la finestra d'accés ràpid. Ara t'hauràs de posicionar sobre la cita i t'apareixeran les opcions per editar-la. Afegir una pàgina, afegir un prefix o un sufix o bé suprimir l'autor. Fins aquí hem vist com introduir cites amb la vista ràpida de Zotero, però potser t'agradaria introduir les cites cercant directament sobre la teva biblioteca de Zotero i veient l'estructura de les teves carpetes. Per fer-ho, pots escollir la vista clàssica clicant a sobre de la Z de Zotero. Aquesta visualització també et permet afegir una pàgina, un prefix o un sufix a la cita. Des de la teva biblioteca pots seleccionar la referència que vols inserir al teu text i només cal fer clic a OK perquè quedi introduïda al teu document. D'altra banda, des de l'opció Múltiples fonts, pots incloure diverses referències a la mateixa cita. Selecciona les referències i amb les fletxes podràs afegir-les, treure-les i fins i tot canviar l'ordre. Per acabar, un cop tinguis les citacions inserides al teu text, és el moment de generar la bibliografia. Selecciona Add Edit Bibliography i automàticament es crearà una bibliografia seguint l'estil de citació seleccionat.